40. Avui a Can 40 ens visita la Sara Roy. Què tal, Sara, com estàs? Hola, molt bé, molt contenta. De seguida parlarem d'un moment que vam compartir ara fa alguns anys, en un moment una mica complicat per tots en general, però abans vull parlar d'aquesta nova cançó que ens has portat, que és al·lucinant com sona, Ja no m'importa. Allà tu dius, tantes vegades he sentit que no encaixo. Sí, moltes vegades m'he sentit com fora una mica del lloc o la situació en què estava en certs moments de la vida. No ho sé, de vegades penso, no sé si és perquè jo sóc molt meva o perquè realment estava amb gent que no era del meu rotllo, no encaixava, però sí, moltes vegades. Però més a nivell personal o a nivell professional, fins i tot? No, a nivell personal, sobretot, jo crec. Però bueno, que m'obro una mica en canal en aquest nou tema i parlo de coses que no havia parlat mai i que he estat treballant durant aquest últim any, i crec que és interessant perquè crec que hi ha molta gent que es sent així també, no? I com poder-ho explicar jo crec que és el més important. I també toques una mica el tema aquest del hate que hi ha. No sé això, com ho has viscut en aquest temps, en aquesta etapa teva en solitari? Sí, i més a dia d'avui que veiem tantes notícies, no?, de comentaris molt negatius, de crítica, d'aquesta facilitat de tenir les xarxes socials per insultar o per dir coses lletges als altres, que és aquesta màscara que se'ns posa com... No ho sé, jo amb aquest Ja no m'importa intento una mica explicar la meva història, el que jo vaig patir en el seu moment quan em vaig voler dedicar a la música, i tot el meu entorn era gent que estudiava carreres científiques, jo em volia dedicar al món artístic, i era com... En plan, la gent em deia, però si aquí no arribaràs enlloc, això és molt complicat, un de cada 1.000 persones aconsegueixen alguna cosa, i clar, jo em sentia com molt fora de lloc, no? En plan, és que crec que és el que més m'agrada en el món, per què no ho puc intentar i per què no ho puc fer si hi ha molta gent que es pot dedicar a això? Clar, potser aquesta una entre un milió ets tu. Sí, clar, tu has d'anar per totes, pels teus somnis i per aconseguir-ho. Llavors, en el seu moment, aquestes crítiques que vaig rebre em van ser un impuls per mi, perquè jo, al moment que em diuen que no, és sí, jo hi estaré i allà pico encara més pedra. Però també m'han creat inseguretats, com de sentir-me menys o inferior en molts moments. Clar. Sí. I no sé si aquesta sensació de no seràs capaç, no sé si algú t'ha llançat alguna mena de repte en aquesta cançó per canviar el pop que escoltàvem fins ara i fer un pas més i anar un pop més electrònic, més internacional. Bueno, jo crec que va molt lligat amb el tema de la cançó, un tema com tan potent que surt des de dins i que realment és una crítica i és reivindicar una cosa que passa avui en dia, s'havia d'acompanyar d'una música més potent, no? I no tan soft. Llavors vam apostar per aquest pop més electrònic i per aquesta canya i aquesta mala llet. També a l'hora de cantar-la jo vaig intentar també experimentar una mica, treure aquesta ràbia i aquesta força que poder encara no havia tret. I veurem la Sara Roy a partir d'ara aquí a la línia una mica Dua Lipa. Com serà? Sí, em sento molt còmoda i crec que és molt guai. Jo estic molt contenta de com sona el tema. Tinc moltes ganes també de defensar-ho en directe i jo crec que sí que tirarem cap aquí. De moment, jo crec que pinta això. I això vol dir que, clar, els directes a partir d'ara canviaran també, tindran una anirem part... una mica... Una part més enèrgica. No sé si els has començat ja a plantejar. Com ho tens al teu cap? Com ho tens això pensat? Home, a mi m'agradaria ara... O sigui, la idea és amb Ja no m'importa fer tota la feina possible perquè tingui una llarga vida, però també estem treballant en molts temes nous, amb una sonoritat això molt més electrònica, i jo em molaria fer un directe com molt potent amb banda i que amb aquest punt més electrònic que pogués tenir canya i ser molt ballable també. Tinc ganes també de ballar una mica, no? De deixar aquesta part de més balades, que a mi també m'agrada molt i que òbviament hi serà, però sí, però provar aquesta part més moguda. I jo avui veig que no vens amb crocs. No. No sé què ha passat, on han quedat les crocs del videoclip. Ai, és que són superxules, sí, les blanques. Que ets molt fan o què? M'agraden molt les crocs, sí.
Ara, mira, fa pocs dies em vaig comprar com els pins de les Crocs. Sí. Em vaig comprar així un micro, com coses que em defineixen, llavors vaig amb les Crocs amb coses que m'agraden. També surts al fotomatón de la Sala Apolo. Jo no sé si ets d'aquestes persones que quan veus un agafes el primer que trobes per allà i vine, que anem a fer fotos. A mi m'agrada molt, lo de les fotos instantànies en general. Crec que tenen molta màgia. O sigui, ara és com, amb els mòbils podem fer 1000 fotos i llavors tens la galeria tota plena, però a mi m'agrada molt, tinc una Polaroid des de fa molt anys i també vaig estar provant càmeres així antigues de la meva mare quan era jove. Sí. I és que és un altre món, perquè fas la foto en el moment i només tens aquella, llavors. Quedi com quedi, té l'essència, no? Sí. I en aquestes és màquines, clar, tens 4 i no pots fer-ne 1000 ni editar-les. I quedin com quedin. Clar, ni editar-les. Allò és la realitat. Seguim a Can 40 amb la Sara Roy, avui que ens visita aquí als 40. Quina cançó et fa pujar el volum al màxim quan l'escoltes al cotxe, per exemple? Que no sigui meva. Perquè puja el volum... La que sigui. Teva, de qui tu vulguis, internacional, no, el que sigui. hi ha una que m'agrada molt, que crec que és com... que té molt de power i molt empoderament, que és la de... Delito, de Nati Peluso, o la de Businesswoman. Crec que es diu així. És que la tinc allà en plena favorites i sóc de les que puja el volum a tope, allò, escoltant-ho supermotivada, sí. Hi ha un moment a la teva cançó, Ja no m'importa, que em fa molta gràcia sempre que l'escolto, perquè fas una petita referència a la ràdio. Com n'és d'important per tu la ràdio? Clar, a veure, jo soc periodista. A mi m'agrada molt la ràdio. He de dir que és dels mitjans de comunicació que si hagués de triar em quedaria amb la ràdio, perquè crec que té molta màgia i que encara guarda aquesta essència tan bonica. I clar, per mi és molt guai, perquè hosti, des de que vaig començar fins ara, per mi escoltar una cançó meva a la ràdio és com surrealista. O sigui, encara em sorprèn, és com, hosti, que guai, no? Que pugui arribar tanta gent i que ens donin també tant de carinyo, no?, les ràdios, i que ens apropin a públic que poder no arribaríem. Llavors, per això hi ha aquesta coseta. Allà ja no m'importa. Que no falli mai la ràdio, però aprofitant això que deies, que ets periodista, tu vas acompanyar fa poc el Gerard Romero en un dels seus viatges gigantes. No sé si el Gerard ja t'ha ensenyat a fer la jaca. Sí, la sabem, que la vam fer moltes vegades en aquells dies. Molt bé. Jo la vaig fer amb ell el dia de la Mercè passada. Sí, ho vaig veure. Sí, que ho veu gravar, ja me'n recordo. Doncs sí, jo ara no la faria perquè no me'n recordo. Són uns crecs. I necessitem la música. Me'n recordo que el Gerard va dir, sense música no es pot fer. La vam intentar fer, va sortir d'aquella manera, però sí que és veritat que sense música és una altra... És més complicat. És una altra història. Jo volia preguntar, Sara, no sé si et sents ara mateix com una referent del pop català per les noves generacions que vinguin. Hosti, jo crec que són paraules molt grans, no? O sigui, ojalà pugui servir la meva música d'inspiració a noies que estan començant com jo vaig començar en el seu moment, no? Quan jo vaig començar a aprendre a tocar la guitarra i a cantar cançons i a escriure els meus temes, jo m'inspirava amb dones del panorama musical en aquell moment. Jo m'inspirava amb la Judit Nederman, m'inspirava amb la Bet, amb Lídia Guevara, 1000 artistes que per mi, doncs, hosti, vaig aprendre moltes coses amb la seva música. Si jo això ho puc aconseguir amb la meva música, ho tinc tot guanyat. Jolín, seria increïble. I tu ara parlaves d'inicis, no? No sé si... Jo no preguntaré per la teva etapa anterior, però no sé si ara t'importaria parlar-ne o ja és una cosa que encara no... No, jo ho tinc com algo superbonic. Jo els meus inicis els recordo molt guai, no? Jo vaig estar al grup Macedònia, grup de música infantil d'aquí a Catalunya, que em va donar totes aquestes taules que no hagués aconseguit d'una altra manera, jo crec, d'estar sobre els escenaris cada cap de setmana, de treballar moltíssim, el tema de fer moltes veus, de treballar no només sola, sinó amb 4 noies més, i també el fet de fer jo concerts sola, amb guitarra i veu, i enfrontar-me a públic quan no havia pujat mai als escenaris, això, doncs també, jolín, crec que m'ha donat
t'ho dona tot aquest temps, clar que sí. Sí. Ja va sortir amb una mica d'empenta, no?, per poder enfrontar-te amb la teva carrera en solitari, que tot això va tenir un inici també, aquesta carrera en solitari. Abans, al principi de tot, estava recordant un moment que és quan van fer una trucada, un Zoom, no me'n recordo què va ser, en plena pandèmia, estàvem tots tancats a casa i me'n recordo que m'has dit, podem parlar un dia? Sí, tant. Era quan sempre era com, vull veure una cara nova, que això és molt guai. I em vas ensenyar les demos que tenies del teu primer... Dels primers temes, sí. I va ser com... Que guai, va ser molt guai. Jo crec que va ser una cosa que ens va connectar moltíssim en aquell moment, tant Som com el Tot és més fàcil. Era molt xulo. Poeta, sí. Exacte. I no sé si tu en aquell moment t'imaginaves que el moment de treure aquell EP marcaria l'inici d'aquesta carrera, que no està anant gens malament, la cosa. O sigui, per res del món m'hagués esperat que passessin totes les coses boniques que han passat arrel del primer disc a Mar. Hem fet 1000 coses, m'han passat coses, doncs això, que no m'esperava gens, i estic molt contenta perquè te n'adones que la feina que fas, doncs al final, amb tot l'esforç que tu hi poses, acaba donant els seus fruits, no? I és molt reconfortant. Clar, en el primer disc teníem Poetes, teníem el Som, amb una versió... No em diguis que no... Exacte. Comptant les hores que va sortir del confinament, precisament. És que vaig treballar moltíssim. Clar, a veure què havíem de fer allà tancats a casa, guitarra, habitació i fer temes. Hi havia gent que jugava amb el paper de vàter i a fer TikToks. O feia pastissos o 1000 coses. Jo feia pa. Cada dia feia pa. Em va donar per aquí, com a molts altres, però és una dèria d'aquestes. Però també d'aquell disc va sortir una cançó que va ser un superèxit brutal, incontestable a tot Catalunya, que és el Tot és més fàcil. Aquesta cançó que et continua dient a dia d'avui. Clar, per mi és una cançó molt especial perquè, a més, la vam composar juntament amb el Miquel i també en aquell moment, i en el moment que estàvem també tot de la pandèmia, la nostra relació començava i tal, va ser com molt bonic poder crear un tema junts i gravar-lo junts a l'estudi i tot. I molt guai, perquè és que realment la gent la canta i s'emociona i és molt bonic, no sé. Abans, quan et deia això de referents, és que aquesta cançó ja és un referent. Aquesta cançó és un himne i ja ha quedat i quedarà per sempre. I, vaja, no és només pels mesos que va estar sonant tant durant l'any anterior, sinó que aquesta cançó ja perdurarà... Ai, esperem que sí. Bueno, jo la guardaré sempre amb molt d'amor. I ara volia parlar de cançons que no són teves. Vale. Per què? Perquè tu a TikTok puges molts covers d'altres artistes. Aquí a Can 40 hem escoltat algun, que de tant en tant n'hem posat algun, perquè m'hi flipa com fas aquests covers de, per exemple, alguna cançó de Rosalía en català, la bachata, el que sigui. Després d'aquest so electrònic que portes ara amb el Ja no m'importa, tu veuries la Sara Roy fent música reggaeton urbana en algun moment? Jo, a veure, Sergi, jo no em tengo mai a res perquè jo soc una persona que també en la seva intimitat escolta moltíssima música, m'encanta empapar-me de tots els estils, de 1000 artistes i realment m'agrada molt valorar-la, o sigui, amb tots els seus aspectes i sentits, no? Llavors, jo no em tenco res, m'agrada molt versionar aquests temes perquè és com agafo un tema que no faig, no?, de reggaeton, el passo al català i quan l'estic gravant em flipo i em motivo perquè és com, uau, que guai, m'encanta, o sigui que no ho sé, vés a saber. Haurem d'estar atents a veure què passa en els següents temes de la Sara, potser tenim un reggaeton o una col·laboració amb algú, que per cert, de seguida parlarem de col·laboracions a les 10 de Can 40, que ningú es mogui, que avui el tema va de col·laboracions amb la Sara. Abans d'acabar, tu a un vídeo vas dir que de vegades no pots parar de cantar a la nit. Clar, jo estava pensant, no sé si els veïns s'han queixat, perquè clar, si això et passa a tu, li passa al Miquel, i la Blu s'hi suma. Jo no sé els veïns com estan de contents amb vosaltres o què. A vegades és una mica casa de bojos, però a veure, també són molt tranquils, eh? Però sí que és veritat que com per allà a les 12 se m'encén la dèria com d'endreçar i mentre endreço canto. Ah, molt bé. I quan se'm fica una cançó al cap, només repeteixo com una mateixa frase de la cançó i tot el rato. I la canto com de maneres diferents, mirant a veure si la canto més amunt, no sé què. Bueno, sí, faig tonteries. Això hem de recordar que les 12 és la mitjanit.
sigui, a la mitjanit és l'hora d'endreçar i posar-se a cantar. No està malament. Mira, cadascú fa el que vol amb els seus horaris. Jo a aquella hora ja estaria dormint. La setmana passada ens van visitar els tiets i van deixar una pregunta per tu sense saber que vindries tu. Així que aquesta és la pregunta dels tiets. Has de jugar un de l'1 al què amb en Sergi i diem de l'1 al què. De l'1 al què cantes una part d'una cançó teva a capella ara mateix. Has escoltat el repte? No. Val. Han dit, de l'1 al què, juga amb mi, has de triar de l'1, o sigui, has d'endevinar de l'1 al 3, un número que estic pensant, i si l'encertes, has de cantar una part d'un tema teu a capella. Vale, jo dic un número de l'1 al 3. Sí, i si encertes el que estic pensant, vale, has de cantar una part d'un tema teu a capella. Doncs jo dic el 3. Doncs sí, l'has encertat. Fantàstic. En sèrio? Vale, doncs farem un trosset de Ja no m'importa. Va. Pujo el volum per no escoltar-te més. Em sembla bé ignorar tot el que dius i ara ja ho sé. Quan vinguis no hi seré. Hauré deixat enrere històries que avui ja no em van bé. Va, brutal, Sara. Ells ho feien com a repte per putejar una mica, perquè deien, hòstia, ara depèn de qui vingui, li dius que canti a capella ràpid i... Però clar, no sabia que vindria la Sara i que la Sara, a veure, és que no té cap problema. Comença i vinga, podríem escoltar un concert sencer. Que jo m'animo, Sí, si començo no paro. Vinga. Gràcies, Sara, per venir avui a Can 40. A vosaltres, un plaer. I gràcies a tu per acompanyar-nos i quedar-te fins al final. Si vols recuperar qualsevol altra de les entrevistes, les tens aquí, al canal de YouTube dels 40.